El 365 Dones l'any és un projecte del TNC que cada any encarrega un text a una autora sobre alguna dona rellevant. Aleshores, aquesta és la tercera temporada i el primer any va ser un text sobre l'Aurora Bertrana, després ha sigut un text sobre l'Anna Maria Martínez Sagi i aquest any sobre la Marina Ginestà. Vaig triar a Marina Ginestà perquè pensava que era una figura que m'interessava molt, sobretot per aquella cosa, només mirant un poquet, tot el tema de les fotos, de la imatge, de la foto, la coneixem només per ser una imatge, no? I a partir d'ahir veure quina vida havia tingut i com funcionava tot això de les imatges. Després, amb aquest text, encarreguem la lectura dramatitzada a una directora. Hem generat dos tallers laboratoris de direcció d'escena on venien a que jo els donés eines per veure com es dirigeix, com agafar el text, com enfocar-lo, com aixecar aquest text, aquesta lectura. Hemos venido trabajando estos tres años con estos proyectos sobre la visibilización de las donas aquí en Cataluña. Y desde el principio, cuando empezamos con la Aurora Bertrana, nos entusiasmó mucho la idea general del proyecto y también los mecanismos por los cuales fuimos aprendiendo cómo llevar adelante grupos amateurs, cómo llevar adelante una obra de teatro. Poder compartir esta historia amb gent que mama el teatre des de fa anys, que pel que sigui doncs no té tanta professionalitat com puguin ser els actors que estan interpretant-ho ara, però potser tenen la mateixa passió per també transmetre tota aquesta història. Has de comptar que primer ens donen el text i amb aquest text la dramatúrgia que la treballen ells, aleshores el que fem nosaltres amb el grup és adaptar-ho al grup que tenim. Va ser un altre company, que també és director del grup de teatre de Teià, que em va informar sobre aquesta activitat, aquest projecte, i llavors no m'ho vaig pensar perquè tampoc fa molt temps que estic dirigint, fa 5 o 6 anys, i vaig pensar que seria una bona manera d'aprendre, veure una mica el primer l'autor, després un director com dirigeix, i després ara veure com es dirigeix un assaig amb gent professional. Vaig trobar que era molt interessant. A més, el projecte també de recuperar la memòria històrica de la Marina Ginestà, que ho trobo també molt, molt interessant. Aleshores, aquestes companyies amateurs després tenen aquest text per fer el que nosaltres en diem una reverberació o les reverberacions que vulguin, és a dir, agafen el text i fan la seva lectura dramatitzada amb les seves companyies. Perquè és un projecte que ha de sortir al carrer per donar a conèixer al carrer a totes aquestes dones que no han estat conegudes i no tenia ningú la intenció de donar-les a conèixer. Per tant, crec que aquest és el projecte, 365 dones l'any. Ni un sol dia de l'any que no es parli d'una dona invisibilitzada. Thank you.